La música gospel va sorgir a les esglésies afroamericanes a finals del segle XVIII. La paraula gospel deriva d'un terme anglès que significa paraula de Déu. Per tant, aquesta és una música religiosa que reflecteix els valors de la vida cristiana. A Catalunya, de mica en mica, es van obrint pas els cors de música gospel. Avui, a Signes dels Temps, hem volgut convidar una dona que va marxar als Estats Units, concretament a Chicago, a conèixer el bressol d'aquesta música. Conxita Tarruell, molt bon dia, benvinguda a Signes dels Temps. Bon dia. La Conxita és mestra, escriptora i membre del cor Bellaquirze Band. Ha recollit la seva experiència als Estats Units en el llibre Chicago o una immersió al bressol del gospel, editat per Pagès. El gospel, podem dir que ha canviat la seva vida? Doncs sí, a veure, el gospel a mi sempre m'havia agradat. Jo anava a concerts de gospel i sempre acabava aixecant-me, sortia nova en els concerts, no? I llavors vaig dir, jo tinc ganes d'anar a cantar gospel. I vaig començar a buscar i vaig trobar aquesta coral de Sant Quirze, que és a prop de casa, jo vic a Sabadell, i es diu Bellaquirze Band, no? I bé, em va encantar, ja porto 3 anys cantant gospel i disfruto jo, a vegades és el dilluns al vespre que surto cansada perquè he tingut reunions i tal, però allà torno nova, vull dir, torno a casa al vespre nova, vull dir que m'agrada molt. I llavors va ser quan a la coral va venir un temps a l'Anna de Carlit, a substituir el nostre director Òscar Altide, i ens va animar a anar a fer un taller de gospel a muntar el senyor Whitman, que ve de Chicago. Jo no coneixia, però ell em deia, us agradarà molt aquest senyor. Jo de seguida vaig quedar com cridada, no dic jo, vull conèixer l'autèntic gospel, no? Sé que ve dels africans, no? Doncs vull dir, d'aquest cor, a veure què passa, no? I volia... Va ser aquest taller el desembre del 2010, em sembla, en Will Whitman. Qui és aquest senyor? Aquest senyor doncs, és un senyor que porta un cor de nens que es diu Soul Children of Chicago i ell doncs, té una força, jo conèixer-lo amb ell, té una força molt gran quan dirigeix, és com una persona molt creient i quan canta transmet, no? I els nens seus ho porten, aquests nens que són els que vam anar a conèixer també allà, quan els veia cantar, i cantaven una cançó que es deia I Need You, que em van tocar el cor, no? Mirant-me amb les seves mirades. I això, no? Vull dir, aquest home recull nens que els dona com... Bueno, que els del seu cor els anima molt a estudiar, són nens d'un barri d'allà de Chicago, d'un barri que tot és un barri negre, tots són... I en canvi, doncs, els nanos tenen il·lusió d'anar a cantar i els anima molt a que estudin, a que treballin. Vull dir, nens amb il·lusió, amb ganes, no? Vull dir que per ell és molt important. És un projecte, un cor musical que també uneix una part social, no? Una tasca de promoció d'aquesta població negra. Sí, perquè és un barri molt senzill on vam anar, que estaves al carrer i feia una mica de respecte, no? I en canvi ell doncs ha ajudat molt, no? Fruit d'aquest contacte, d'aquest taller amb aquest músic de Chicago, doncs gent que va participar en aquest taller van dir, això ho hem de conèixer, no? De primera mà, i surt la idea d'anar a Chicago, no? De conèixer, i es constitueix finalment un grup de 50 cantaires de tot Catalunya, no? Eren? Sí, de diferents cors de Catalunya, van proposar-ho i tots vam anar a fer el taller molta gent, però llavors els que ens va anar bé i vam poder organitzar-nos i en tenien ganes, doncs vam fer aquest viatge a Chicago. Sí, el va organitzar una mica la Carlit, l'Anna Roquer i la Gemma ho va coordinar, vull dir que va ser molt interessant, molt. Tot el projecte. Vam estar un any quasi anant assajant, per això, perquè esclar, havíem de preparar-nos. Perquè es va constituir com un cor de Catalunya, no?, per anar allà i participar en les celebracions. Sí, Catalunya Gospel Choir, sí, en dèiem, clar, i aquella gent, veure que venien uns catalans, uns catalanets que se'n van a cantar a Chicago, que ja realment ho dèiem, ja són valents, perquè allà que és el lloc que canten més bé i anar nosaltres, però ells aquest gest el van acollir molt bé. Els hi va fer molta il·lusió que féssim aquest gest d'anar allà, no? I com és escoltar, sentir, viure gospel a Chicago, no? En aquest lloc de les arrels? Canvia molt? Home, doncs sí. Jo ara entenc el gospel, encara ja m'emocionava abans, doncs ara encara, quan canto, encara m'emociona més. I sempre m'agrada molt, com que cantem en anglès, de buscar sempre el sentit del que dius, no? De les paraules que cantes. I realment sí, a mi m'ha canviat. Jo em fa tremolar. Quan estava allà, més d'un moment se'm posava la pell de gallina i era com una cosa, la força també del grup, de senties molt acompanyat, tots anàvem tots molt a la una, no? Et sentia molt, em va emocionar molt. Vostè en el llibre que recull aquesta experiència ha volgut recollir no sé si dels 50, però jo diria que molts dels que van participar en aquesta
I realment hi ha gairebé històries de conversió, no? Exactament. En aquest viatge. Què va passar en aquests dies a Chicago? A veure, ens van convidar a celebracions autèntiques allà, no les que van els turistes, sinó les seves celebracions. I vam anar a celebracions que realment era impressionant veure com la gent, la fe que tenia, com es movia, tot el que feien, no? Com el sentiment, no? Hi havia, doncs, la música, els cants. Es passaven 3 hores, i no es cansaven. Jo dic, ara ho entenc, perquè ells és el seu punt de trobada allà. No? Vull dir que molta gent, no sé si tenen psicòlegs, perquè allà s'esbarja, és el seu esbarjo. Tenen nens també que van allà, la família passen la tarda allà, a la celebració, cantant, expressant, no? I amb una devoció que ho fan, i amb una força que realment és impressionant, no? I que hi havia algun moment alguna persona que quedava així com una mica d'èxtasi. Hi havia unes senyores que anaven de blanc, dic, què van aquestes senyores? I em van dir, no, són les infermeres, vull dir que estan alerta perquè a vegades a algú li passa, però llavors l'ajuden, se l'emporten i el cuiden, vull dir que es cuiden molt entre ells, i a nosaltres també ens van cuidar molt. Jo em vaig sentir molt cuidada, molt acollida, no? Vull dir que ells que sabien cantar més, que era el seu món, ens van acollir moltíssim, molt. Estem parlant d'esglésies evangèliques dels Estats Units, en què hi ha aquesta força, aquesta música és important. Clar, quan ho compara vostè és una persona creient, amb les celebracions de l'església aquí a casa nostra, que... Jo és el que trobo que, no li vaig dir al mossèn d'aquí, trobo que s'ha de cuidar més el tema dels cants, perquè els cants són molt importants, una pregària, és una manera de pregar, no? Vostè estaria d'acord amb allò que s'atribueix a Sant Agustí, que deia qui canta pregant prega 2 vegades? Sí, jo només m'ho he dit, soc del grup, vaig fundar un grup de pregària de TZ l'any 2000, quan vam venir a fer la trobada, i vam començar i encara dura. És un grup que portem cada setmana, cada dimecres, ens trobem a la Puríssima de Sabadell, i encara dura després 12 anys. I cantem. La música de TZ també és molt important. Per això et dic que jo he descobert molt que a través del cant hi ha moltes maneres de pregar, no? Vull dir que també he estat ara en uns monestirs benedictins i dius, tothom canta diferent, però tot és pregar. I penso que és la millor manera de pregar per mi, cantant. Tornem a aquesta experiència del Walt Whitman i del seu cor de nens. Vostè va quedar encisada per una criatura especial, no? Sí. Qui era aquest noi que tenim una fotografia? En Joseph, em sembla, no? Exactament, sí, el Joseph, era divertit perquè portava unes ulleres així gegantes, saps, grosses, i era dels més petits de la colla, però era eixerit com un pèsol. I tenia una força tan gran, aquell nen, aquella mirada seva que tenia, i sempre m'abraçava quan em veia, i li vaig agafar molt carinyo. Jo, el fet de ser mestra, sé què passa, que sempre els nens em venen, i amb aquell nano vaig connectar molt. A més, en el grup també venia un nen petit, més petit que ell, i ell el va cuidar molt, aquest nen, que aquest nen anava amb la seva mare, però es va dedicar a tocar el djembé en alguna cançó. En el grup de catalans hi havia un nen petit. Sí, i ells dos hi va haver una connexió molt maca, no? I va ser una experiència molt maca, sobretot la relació, que hi penso moltes vegades amb aquest nano, no? Del que vaig viure. Em sembla que és dels testimonis del llibre, l'Anna Roquer, que és la directora del Cor Carlit, reconeix en algun dels textos que ara diu, sé que per cantar gospel de veritat s'ha de ser creient, no? S'ha de creure en Déu, en algun Déu, no? Això és fort, no? Que algú que feia anys, perquè és una de les impulsores també del gospel a casa nostra, digui això. Vol dir que realment és així. S'ha de ser creient per cantar gospel, què creu vostè? A veure, jo crec que és millor. El que passa que hi ha gent que canta gospel i no ho és, però jo penso que per fer l'autèntic gospel t'has de creure el que cantes, perquè realment és tot paraula de Déu el que cantes. Vull dir, són salms, no? Vull dir que ara mateix estem fent El Senyor és el meu pastor, no? En anglès, però vull dir que constantment són cançons aquestes. Jo crec que sí que és important, no? Però el gospel molta gent canta perquè és l'energia que li dona, no? La gent busca molt també, i el fet de moure's, perquè el gospel el que té és el moviment també, és molt important. El moviment tots a la una, tots a l'hora, i això et dona molta força, no? Sí. Perquè com explica el gospel, com ensenya gospel en Whitman, no? Com són aquests tallers? Sí, té un do especial que connecta moltíssim amb la gent, vull dir que aquest últim taller que es va fer ara l'any passat, que vam ser 250, que es va fer després de tornar de Chicago, doncs semblava mentida com amb tanta gent, jo pensava, en una setmana va connectar amb tothom, i vam acabar fent un concert al Teatre Victòria, que va aconseguir, a més de fer els 250 músics, cantants, doncs tot el teatre movent-se, en moviment, tot el teatre, aixecant-se i ballant,
que la noia del Teatre Victòria va quedar al·lucinada, diu, poques vegades ha passat, que semblava que es havia de derrumbar el teatre, no? Va ser, que és una mica la portada del llibre, no? La portada del llibre és la foto d'aquest concert, que va ser fantàstic. I em sembla que a mitjans febrer hi ha previst que torni a Catalunya i un altre possible taller. Un altre taller, sí, en principi serà del 21 al 25 de febrer i el web del Coral Carlit es pot anar fent el seguiment, vull dir que aniran informant de tots els passos, on es farà i tot, s'està acabant d'organitzar, però realment val la pena, jo ja m'he guardat aquests dies, ja no vull perdre. Perquè algú que potser canti en corals normals o que li agradi la música, però no... Vostè li recomanaria que tingués aquesta experiència musical, algú que potser el gospel no n'ha cantat mai? Sí, mira, ho vaig fer-ho l'any passat, en aquest segon taller que vaig fer jo, ell ja em portava un altre, però vaig convidar una amiga meva que havien fet un viatge a Gàmbia i va venir i no havia fet mai de cantar. I imagina't, sense haver cantat mai, i va entrar. I a més em va portar, que això va ser molt emocionant, que se'm posa la pell de gallina, va venir una amiga seva invident. I anaven elles dues juntes i va ser tan bonic perquè, clar, una s'ajudava a l'altra. L'amiga seva sabia la música, sabia molt de música, la invident, i ella li anava dient tot el que era dels gestos i el que havien de fer i tal. I va ser una experiència que també surt un testimoni en el llibre de totes dues. I per elles els hi va marcar molt, va dir que els havia agradat moltíssim l'experiència. Vull dir, em vaig atrevir a dir-los i animar-les i es van apuntar. Perquè el gospel a casa nostra, vostè forma part d'una coral de Sant Quirze, no? Sí. Està creixent, no? Vull dir, cada vegada són potser més els grups, hi ha aquest interès. Alguna cosa hi deu haver, no?, en el gospel que mogui cada vegada més gent. El gospel el que té també que fa que impliqui molt el públic. Sempre acabes al final el que tothom canta, fer ballar, sempre trobes diferents públics. Tothom que va a un concert s'hi pot acabar afegint, no? S'hi pot acabar afegint. Hem trobat públics de tot, no? Amb la coral, a vegades dius, quin públic més participatiu, no? A vegades hi ha gent que ha ballat molt, altres no tant, però té molt que hi ha una connexió molt gran. I com a grup, jo quan canto en la coral Vella que és avant, es crea aquell moment del concert, hi ha una sintonia tan gran entre tots, que de veritat és una cosa que és molt impressionant. Sí, a mi em dona molta energia. Conxita Tarruell, realment podem constatar que el gospel, la marca, li mou, és un motor en la seva vida. En tot cas, recordem aquell llibre Chicago o una immersió al bressol del gospel, editat per Pagès Editors. Per qui vulgui, no és un llibre de viatges, però també és un llibre de viatges, és un llibre sobretot de testimoniatges, de persones que han descobert una altra cosa, més vostè ha recollit tots els preparatius, els correus, els intercanvis d'opinions entre tot, un llibre molt, molt humà, això sí que ho té. Moltes gràcies per haver vingut avui a Signes dels Temps a transmetre'ns una mica aquest esperit del gospel que vostè viu de primera mà i que potser molta gent no coneix encara. Moltes gràcies, fins una altra. Igualment, gràcies.